de casa, sabeu que en estiu, bueno, vosaltres ho heu fet, les mares, els llavis, i així a la porta de casa a prendre la fresca. I estant allí prenent la fresca, estava este xiquet, el Bernat, estava assomat per allí, jugant a la pilota, i de repent va sentir miau, miau. Què era? Un gat. Jo ja m'havia confós. Era un gat. Ell va mirar a un costat i a un altre i no hi havia ningú gat. Després va continuar jugant. I de nou, miau, miau. Ell va mirar per de les caïdes de les persones majors que hi havia allí i tampoc no hi havia ningú gat. Després tornar a jugar. I al ratet, miau, miau. Va mirar per les teulades de les cases i allí no hi havia ningú gat. Mira també per si a cas vaig dels cotxes. Va mirar allí i no hi havia ningú gat. Mare de Déu. Al ratet, que estava jugant d'altra volta, va sentir altra volta. Però hi havia un gatet, hi havia més, Va sentir l'altra volta un gatet. I el xiquet ja s'assomava al cantó a veure si el veia, si no el veia, i quan tornava a mirar a les persones majors que estaven allí sentades, estava son pare, que era un home gran, corpulent, duia un camió, era un home gran i corpulent, tenia fins i tot un poc de bigot. I se'l mirava i s'estava rient d'ell. I diu, pare, de tu de què te rius? I el pare li diu, de que me vaig a riure que estàs buscant, de lo que estàs buscant. És que no deu sentir que hi ha un gat? No te cal fer el gat. El gat el tinc jo així dins. Aquí dins, tinc una panxa prominent. Pare, no vulguis dir-me mentires, que això no està bé, dir-me a mi mentires. Sí. Un dia que estava agitat, que vaig vindre a fer la migdiada, la siesta, estava agitadet, i va vindre el gat, i com el gat com un farol, jo estava en la boca oberta dormint, el gat s'ha assomat, no sé què volia, se posava el cabell, se posava les pates, se posava el cor, se posava per dins, i ell ja no sap així, de la meva panxa. I de quan en quan, pues maula, fa meu. El xiquet se va quedar, això no pot ser, era un xiquet de molta imaginació. I al ratet vinga el germà, i sa mare se posava, crec que, sí, se posava a fer el sopar, i el pare li digui, pues mira, mentre tu estàs acabant de fer el sopar, jo crec me tombaré dalt en el terrat, a fer un poquet de siesta perquè esta nit tinc que eixir en el camió i me vindrà bé descansar un poquet. Aleshores, el xiquet, mentre son pare s'agitava a dormir dalt, que estava l'home aquí tot tombat, una maca d'aquelles, i era d'aquells homes que al minut de tombar-se, enseguida estava roncant, però roncava com un hipopòtam, com se ronca, a veure qui sap com se ronca. Estava allí roncant allí aquell home i de repent arribar el xiquet i se va quedar allí mirant-li la boca. Mirar per un costat, mirar per l'altre costat i no veia res. El seu germà li havia dit que segurament que és cert que els gats per les nits es brillen els ulls i quan estan en una zona fosca també. Aleshores, s'intenta asomar, intentar veure les pupiletes, les llumenetes aquelles dels ulls del gat, a veure si dins de la boca son pare veia ell i en un poquet de sort podia ell treure el gatet. S'assomar moltes vegades i no n'hi havia manera. Per així, per allà, s'hi de pensar, què és el que li agrada molt als gats? El peix. I dic, ja està, baixa corrent baix, sa mare que ara va fer el sopar, tenia allí una cua de lluç, merluza en castellà, i l'ha agarrat i se puja corrent damunt. Sa mare no se dona compte i puja dalt damunt. Entonces, se puja així, i en la boqueta de son pare, a un costat a l'altre, a veure si tenia sort, i el gatet, per agarrar el lluç, treia la pateta i ell era més ràpid i l'aspirava de la pateta i el treia tot una fora. Aleshores, estava allí i li passava per damunt del bigot i passava el lluç, la cua de lluç, aquella cua. I son pare no, el gat no feia res i se li acostava. I en això que li va arrossar el peleix del bigot, son pare va tancar la boca i treia la llengua. El xiquet, pensant-se que era la pateta del gat,
perquè no, clar, era de nit i no n'hi havia molta llum. Pensant-se que era la pateta del gat, ho intentà de nou. I tornar a pajar-li la cua del lluç per damunt del bigot. Son pare tornà a tancar la boca i trague la llengüilla. I ram! Se li escapa. Tornar a intentar-lo des de l'altre cantó, a veure si tenia més sort i a veure si podia, perquè és que ell ja veia la pateta i li veia les ungles i tot, però era la llengua de son pare. I passava l'altra volta i de repente son pare tancava la boca i traia la llengua i ell, bum! I no l'agarrava. Estigué intentant-lo així 4 o 5 vegades per agarrar la llengua de son pare, perquè és molt divertit. Però no, sa mare que estava baix acabant de fer el sopar no el sentia i va dir, este segur que està fent alguna cosa. Les mares a vegades són com la policia, enseguida saben que n'hi ha alguna cosa que no va bé i el va cridar. I aquell, perquè sa mare no el pillara en el tros de lluç, li va deixar damunt del bigot de son pare i se'n va anar. Diu, per lo menos que vinci el gatet, va pensar. Tots se'n va anar i sa mare diu, va, para a taula i tot. I al ratet senten a son pare dalt del terrat, vinga el bramill, uah, uah, corregent, puja sa mare, el xiquet darrere, allí dalt, a veure què passa, se troba a son pare, el grandó que era el gros, allí, en el tros de la cua de lluç, allí, mira el que m'han posat en la cara, això, no siguis tant que no t'entenc, que sí, que m'han posat un tros de lluç en la cara i jo no sé què ha sigut això. Sa mare, que ja us he dit que era més espavilar que la policia, va quedar mirant a l'home, va quedar mirant al xiquet i ha començat a pegar calda de gallina. Ara jo sé, la culpa de tot és teua, li va dir al pare. El pare en el tros de lluç, meua? Meua per què? Sí, la culpa és teua per dir-li una mentira al xiquet. El xiquet no m'enterava de res. Una mentira? Quina mentira haurà dit mon pare? Ja que jo, una cara de culpable que no se l'acabava. I la mare se quedà mirant al xiquet. El xiquet sempre havia tingut molta imaginació i li va dir, fill, no, ton pare no té un gat en la panxa. I va cometre un error, perquè a vegades les paraules serveixen per a expressar-te les coses. I va dir, és ton pare el gat. Tenia que haver-li dit, és ton pare qui fa el gat. Però li va dir, és ton pare el gat. Aleshores el xiquet, que tenia molta imaginació, se quedà mirant a ton pare, que tenia el tros de cua de lluç ahí en les mans, i se l'imaginà com un enorme gat en uns bigots, clar, el bigot que tenia, i fins i tot en una cua per ahí. El quedà imaginant així. I va pensar, ara ja sé, perquè en esta casa no tenim rates, en un gatot com este, com anem a estimar? I això era un gat, i això era un gos, i este conte